l'escola El Garbí, que té nom de vent, muntanya i llibertat. Són xiquets, xiquetes, mares, pares, mestres, tots units, i tots ells tenen un somni compartit. Perquè allí som tots iguals, però al mateix temps som distints, amb els nostres sentiments i emocions, i les nostres diferències ens fan ser més especials. Doncs tenim un món sencer al nostre cor. Està en tu, està en mi, a les teues mans està la clau per fer un món millor. Depèn de tu, depèn de mi, treballant tots junts farem l'escola que somiem i sempre hem desitjat. De tu depèn viure esta escola que és de tot, plena d'experiències, amistats i il·lusions. Queda molt per fer, però podrem si estem units. Anem a somiar, anem a compartir. Una veu quasi no s'escolta. Moltes veus es fan sentir. Entre tots construïm l'escola, el nostre col·legi, El Garbí. Un lloc per a somiar, per a créixer i gaudir, ple d'històries i emocions, ple d'il·lusions i d'amics. Està en tu, està en mi, com l'aire que respires, trau la força que tens dins. Depèn de tu, depèn de mi.